Hola, què tal, com estan? Perquè aquest de setmana, del 25 i 26 de juny, l'últim d'aquest mes, hem entrat ja a l'estiu, ho fèiem el passat 21, i també hem tingut la revetlla de Sant Joan i la diada de Sant Joan. Des d'aquí, felicitats a tots els joans i joanes. Bé, els hi proposo escoltar, com cada últim programa de mes, un magazín. Ja saben que aquí tenim seccions, novetats i actualitat, el racó de cançons, els agrupats, les efemèrides, les habaneres ibèriques, la columna d'estils, i parlem de cantades. Si no saben del que va, ràpidament els hi explico. Novetats i actualitat és de buscar temes nous o coses que hagin passat dintre el món de l'habanera, és a dir, novetats. Com dic, temes nous són cançons o treballs discogràfics que s'hagin estrenat. Racó de cançons, expliquem les històries que tenen cada tema que forma part de l'habanera i el cant de taverna. Els agrupats, coneixem grups que formen o havien format part d'aquest gènere musical. Les efemèrides, felicitem a gent del món de l'habanera i el cant de taverna i també a grups. A les habaneres ibèriques és un recorregut pel territori, que aviat deixarà de dir-se territori, aviat deixarà de dir-se habaneres ibèriques, sinó que haurem d'anar a buscar el títol de habaneres del món, perquè ja ens queda poc per recórrer el territori ibèric. I tenim la columna d'estils, perquè ja saben que l'habanera el formen molt d'estils, habanera i cant de taverna, i tenim varis estils que hi són presents i aquí en parlem i escoltem temes. També cantades. Parlem de les cantades, coneixem la història de les cantades i també parlem del que va ser la cantada que es va celebrar. Hem començat ja la temporada de grans cantades i aquí anirem informant i també, com no, anem coneixent alguna que altra que s'ha incorporat o alguna que altra que ja fa temps i que ens agrada conèixer la seva història. Tot això és el que els oferim. Espero que passin una molt bona estona, que siguin molt feliços, com els dic sempre, també, com els dic sempre, que no em fallin, i fins la propera. Adéu-siau. Ah, i si no els he dit, que passin un bon estiu.